Un centenar de reproduccions a escala d'embarcacions de tota mena es van poder veure navegant per l'estany de Banyoles en la primera trobada del recentment creat Club de Modelisme Naval de Banyoles, entitat que aglutina una vintena d'aficionats i amants d'aquesta tradició, que combina l'artesania amb l'habilitat de la navegació a l'aigua per control remot. La trobada era una de les fites més importants que es va marcar l'entitat, perseguint una idea que va néixer fa 2 anys, el 2022, arran de la visita de Simón Rodríguez, actual president del Club de Modelisme Naval de Banyoles, al domicili de Domingo Ramos, artesà que conserva una col·lecció de reproduccions elaborades per ell mateix. Ramos no era l'únic de la ciutat que creava i col·leccionava aquestes embarcacions, de manera que la idea va generar prou interès com per intentar organitzar una trobada a Banyoles. Jo, en Domingo Ramos, amb ell, hi ha l'amistat de l'any 72, quan va venir aquí a Banyoles amb el tema de l'esquí nàutic, i va crear una amistat. Llavors se'n va anar a Castelldefels, al Canal Olímpic, i al tornar, que ell tenia casa aquí, em va convidar a casa seu. I a dintre casa seu, al garatge, vaig veure aquestes peces, que això eren obres d'art. I vaig dir, què fas amb tot això aquí? Diu, bueno, jo que estic 1 any i mig, 2, per fer una, i les vaig posant aquí. Bueno, però això no els he fet una vegada. Diu, sí, doncs anem aquí, anem allà, anem a piscines municipals. Dic, home, però això no. Primera, que s'ha d'ensenyar a la gent, perquè la gent vegi que, i el jovent, sobretot la mainada que pugen, que tot no es compra a Amazon, que hi ha una feina darrere una barqueta d'aquestes, i que, bueno, pots crear-te una afició per anar-ho i fa servir el cervell, que és el que ens interessa. I llavors, doncs, això va provocar que, bueno, comencéssim tu, i per què no fem una trobada de Banyoles i les tingues posades totes a la carpa, i la gent s'interessa, i aquí ha anat vinguent, i en qüestió de 7 o 8 mesos, que ha durat les conversacions i els temes legals per poder-ho muntar, doncs ho hem pogut fer. Després de tots els tràmits pertinents a la creació de l'entitat i de seguir totes les indicacions per respectar el reglament d'usos de l'estany, la trobada va tenir lloc aquest últim diumenge de juliol, amb l'assistència de 58 participants d'arreu de Catalunya i fins i tot algunes persones de fora. Tot plegat va concentrar una 80ena d'embarcacions durant l'exhibició, el nucli central de l'activitat. Vull donar les gràcies a la col·laboració que hem tingut per part del Club Natació de Banyoles i de l'Ajuntament de Banyoles per poder portar fins aquí l'àrea aquesta per desinfecció de les barques, que això ens ha facilitat molt el començament de tota l'activitat. I a partir d'aquí, una vegada totes les embarcacions ja estan desinfectades per poder posar-les a l'aigua i per modalitats, sortiran a navegar, no? Hi ha gent, hi ha una parella que ha vingut des de Vigo per poder fer navegar el seu barquet, molta gent de Girona, de Sabadell, de Lleida, i això durarà fins allà a la 1. A la 1 ens trobarem tot i anirem a fer un bon dinar i una despedida. Una reproducció de la barca de l'Oca, en la seva versió històrica, que lluïa un cap d'oca empordanesa a la part del davant, va ser l'encarregada d'obrir l'exhibició. Creada per membres del Club de Modelisme Naval, va afegir l'apunt genuïnament banyolí i nostàlgic a una activitat que va atraure desenes de curiosos que volien veure les maquetes en moviment. També hi havia un apartat d'exposició on es podien veure de prop les creacions a escala i entre les que destacava una reproducció del portaavions americà USS Enterprise de gairebé 4 metres de llargada. La versió real d'aquesta gran embarcació va jugar un paper clau en la Segona Guerra Mundial. A continuació, i per torns, es van poder veure les embarcacions de tota mena navegant a tocar de la pesquera d'en Marimon, des de velers que es mouen principalment amb el vent, fins a llanxes ràpides que agafen velocitats considerables o reproduccions de grans vaixells. Totes les reproduccions que van sortir a l'aigua eren de motor elèctric, pel que no generaven contaminació, i van passar per una zona de desinfecció, com es fa amb totes les embarcacions que entren en contacte amb l'aigua de l'estany, per evitar l'entrada d'espècies no autòctones a l'aigua. De fet, a Catalunya, i menys encara a la zona de Girona, hi ha pocs espais i poques oportunitats de veure aquestes maquetes de modelisme naval en acció. És per això que la possibilitat de fer aquesta trobada a Banyoles va despertar molta expectació entre els aficionats i es van voler cuidar tots els detalls per fer l'activitat vistosa, participativa i atractiva per als visitants. I vam parlar d'aquesta inquietud, que tenint a l'aigua aquí la possibilitat, teníem que consolidar-ho. I aquest any, doncs, ha sigut
diguéssim, l'oportunitat, perquè l'any passat es va fer el que corresponia al terme de Girona, que jo també sóc membre d'aquest club de l'Associació de Girona, doncs es va fer a la piscina de Girona, perquè on es feia, que era el parc del migdia, doncs està sec, o sigui, no hi ha aire. L'any passat es va fer en una piscina, i aquest any no s'ha fet a cap puesto, perquè el parc del migdia està sec i la piscina no han donat permís. Aleshores, doncs, bueno, l'oportunitat era aquesta, demanar permís a Banyoles que siguessin conscient de que podien fer això, que és una cosa compatible amb el reglament de l'estany, i que no fem mal a ningú, i que a més això atraurà una sèrie de turistes i que serà ben vist, crec jo. A nivell de Catalunya costa perquè tampoc tenim gaires espais així grans i natural. Bueno, tampoc cal que sigui natural, però com un espai com l'estany de Banyoles no existeix aquí a Catalunya. Doncs això es feia en piscines i en llocs giminells, a la província de Lleida, que hi ha un estany més, evidentment, petit, però que reuneix les condicions per poder-ho fer, però, esclar, està a 300 quilòmetres d'aquí. I el tenir la bona ventesa i que l'Ajuntament ens hagi permès fer-ho aquí, doncs s'ha obert una escletxa per dir, bueno, fem les coses ben fetes, ja han començat el dematí desinfectant totes les embarcacions per mirar si es pot fer una vegada a l'any això i poder reunir aquí tota aquesta gent amb el que tot això comporta. Ara a les 12 vindrà el trenet, el trempitxo, agafarà tots els acompanyants de la gent que estigui aquí disfrutant, les senyores normalment, i els ho portarem a dintre Banyoles, faran una visita pel casc antic, esperarem a Can Japet, a buscar un cargol, els hi donem, bueno, donem una mica de vida en un diumenge que potser a Banyoles doncs, també li convé. L'entitat ja mira de cara al futur i s'ha marcat diversos objectius a mitjà i a llarg termini. Un d'ells és procurar establir aquesta trobada un cop l'any, de manera que ja formi part del calendari d'exhibicions de modelisme naval de Catalunya. Però també hi ha la idea d'apropar aquesta afició als joves i, de fet, durant l'exhibició, els petits i joves que ho van voler van poder fer un tastet i provar de conduir algunes embarcacions que l'organització va preparar a tal efecte. També tenen el projecte de crear un espai que permeti exhibir permanentment les creacions dels membres del club. De fet, als menjadors del restaurant La Carpa de l'Estany, de moment, ja s'hi poden veure diverses reproduccions d'embarcacions a escala. El barri de Sant Martirià celebrarà puntual a la seva cita, aquest primer cap de setmana d'agost, la seva festa. Es tracta d'una celebració històrica de Banyoles i aquesta serà ja l'edició 106. El programa d'activitats seguirà en essència la línia dels últims anys, amb propostes per a totes les edats i amb el sopar popular i la cercavila amb el sant i la pandonista com a punts principals. Arrencarà aquest divendres 2 d'agost al vespre i s'allargarà fins al diumenge. Comencem divendres amb el cinema dels quarts de 10 de la nit a la plaça dels Estudis, que hi ha els Minyons l'origen d'en Gru. Val 3 euros, hi ha aigua, crispetes i una bossa de xutxes per cada persona que pagui el tiquet. Després, el dissabte, hi ha el sopar, que es farà aquí a tot el carrer, damunt i avall. El preu, hi ha el preu de menú d'adult de 17 euros, que hi ha entremès i fideuà amb vi, aigua i gelat de postres. I pels nens hi ha pollastre amb patates i val 10 euros. Això començarà a 9:15, el sopar. En el sopar aquest any tornem a implementar la rifa, que fa molts anys enrere es feia, es vendran tiquets de rifes, hi haurà dos lots que sortejaran abans que comenci el ball, que és amb el grup Genions. Serà cap a 11:15, més o menys. Bueno, ja ho anirem veient sobre la marxa. I després, seguidament, ja fins l'endemà, el diumenge, que hi ha la cercavila amb el sant. Farem el recorregut que fem cada any. Començarem aquí, després anem a recollir el pandonista. I, en principi, com l'any passat, el carrer Sant Martirià, passarem per la plaça Major, baixarem pel carrer Major, intentarem, depèn del temps, poder anirem fins davant del monestir, fins a arribar a l'església de Santa Maria, que es farà la missa. La principal de Banyoles tocarà la sardana del carrer Sant Martirià, que ja fa 3 anys que es fa a dins la missa i que la gent li agrada molt. I després, un cop acabi la missa, seguidament es anirà fins a la plaça dels Estudis a fer el vermut, que la pandonista és la cristiana de la cafeteria Iris Cafè,
I després, en el vermut, també faran tres sardanes, com sempre s'ha fet. Cada any fem de dos a tres sardanes. Després, la gent estava menjant el vermut, doncs, si volen ballar sardanes, poden ballar sardanes, que és una cosa molt, molt tradicional catalana. I després ja està, al matí, i després començarem a 8:45 amb les habaneres, amb els llebres de mar, que van venir ja fa 24 i 25 anys enrere, aquest any tornaran a repetir. I el preu són 4 euros i, com sempre, hi haurà el got de ratafia. I es farà un petit sorteig, uns 16 lots més o menys, que va inclòs en el tiquet. Pel sopar popular es poden adquirir els tiquets fins al dijous dia 1 d'agost a les 8 del vespre a la seu de l'associació, davant la placeta d'Angès, a la impremta Palmada i a Iris Ace Café. No cal portar cap estri, només la gana. Es tracta d'un dels moments més especials de la festa del barri, ja que és el punt de trobada, o de retrobament, de veïns i amistats. Sí, la veritat és que fa molts anys érem molts. A mi hem arribat a ser 500 i 600 persones en el sopar. Ara, degut a l'època, també la gent marxa més de vacances, que abans no marxaven tant, això també fa que no siguem tants, però l'any passat érem 225, esperem ser els mateixos o més. Animem a la gent que, si vol venir, estan convidats, poden venir a buscar tiquets a l'Impremta Palmada, a l'Iris Café i aquí a la seu del local, fins al dijous. I el sopar, sí, sempre s'ha fet, anteriorment es feia el dilluns, però sí que ens trobàvem, estava molt bé, però clar, després acabàvem molt tard. I l'endemà tothom a treballar, i al passar el centenari ho vam passar dissabte, la veritat és que va tenir molta acollida, i vam decidir fer-ho a partir de llavors sempre el dissabte. Que així també la gent pot allargar més, el diumenge sí que es fan coses, però bueno, crec que és un moment que més, hi ha més temps per compartir, no tothom, hòstia, demà haig d'anar a treballar. El dissabte dona més peu a fer la sobretaula, gaudir més del ball, bueno, més germanor, que és el que intentem. El diumenge al matí es concentren els actes més tradicionals i solemnes, entre els que hi ha la cercavila de la figura del sant en processó, i cada any algun veí o veïna del barri porta el panó. En aquesta ocasió serà Cristiana Basileteanu, responsable de l'establiment Iris Ace Café de la plaça dels Estudis. L'elecció del panonista es parla a les diferents reunions que tenim a l'any per anar preparant la festa, i es mira qui ha sigut els altres anys o anys anteriors, i bueno, es va buscar la gent, se'ls pregunta si els faria gràcia, ser pandonista, els expliquem pues, que tenia el panó, portar-lo fins a l'església, fer el vermut, que normalment sempre col·labora a la local amb el vermut i ens hidro amb embotits, però això és, bueno, ja cada any és diferent, però intentem que col·labori, el pandonista col·labori amb la gent que hi ha al barri, amb els negocis que hi ha, que n'hi ha poquets, però bueno, intentem fer quilòmetre zero, diguéssim, no? Els diem i els expliquem tot al pandonista. I després ens diuen si volen o no. La majoria de vegades, a la primera vegada que els hi pregunteu, ens diuen que sí. Per organitzar tota la festa, la feina comença mesos abans, en els que es van fent algunes trobades per repartir la feina. L'experiència de molts anys organitzant les activitats i la bona entesa entre els membres de la Junta fan que sigui més fàcil portar a terme les diferents activitats. Feina en porta, però és una feina relativa. Vull dir, no és que ens reunim un cop cada mes i estiguem 3 hores reunits, no. Sí que és més intens quan s'acosta el període d'agost, que potser sí que en 2 mesos fem 3 o 4 reunions, cadascú s'encarrega de... Pues jo sóc la secretària, pues jo m'encarrego de fer les actes de la Junta, pues encarregar segons quines coses per la festa, hi ha el tresorer, hi ha l'altra gent que ajuda a fer els anunciants per al programa, per poder financiar tots els actes que es fan, perquè evidentment l'Ajuntament ens dona una subvenció, però amb això no n'hi ha prou, necessitem altres ingressos per poder seguir tirar la festa endavant, perquè pues això porta feina, però tampoc és molta. I tothom que vulgui del carrer i que vulgui ser de la comissió està benvingut i es pot posar en contacte amb nosaltres, perquè sempre se necessiten mans. Per exemple, el divendres sí que som menys, perquè pel cinema sí que no cal, necessitem gent per posar les cadires i cobrar els tiquets, però no cal que tots els membres estiguem. Vull dir, normalment ens partim entre les habaneres i el cinema, fem mig-mig, i el sopar sí que som tots. Ens repartim diferents tasques durant el sopar, amb les begudes i parar les taules, això ho fem tots, però a l'hora de repartir el sopar ens ho partim amb dos tandes perquè tothom pugui menjar alguna cosa mentre els altres estan treballant. Les propostes de la festa del barri de Sant Martirià estan obertes a l'assistència de tothom i, de fet, fan una crida perquè les persones que vulguin assumin a les activitats, ja que, de fet, tenen sentit quan la gent les gaudeix i les converteix en punt de trobada. Primera, que és una de les poques festes que porta tants anys fent-se, que no és que costi de fer, però sí que, bueno, la gent que hi ha ara a la Junta, molta és més gran, i necessitaríem gent més jove per poder, no? Allò que dius, que ells es puguin descansar i no hagin de treballar tant. I, bueno, sí, animar a tothom que vulgui, tothom
de Banyoles està convidat i de fora també per venir a sopar, a fer el toc, el ball, a fer el cinema o les habaneres. Vull dir, encantats de que vinguin. Cinema a la fresca, sopar, ball, cercavila, vermut, sardanes i habaneres conformen un programa complet de 3 dies per encetar el mes d'agost al centre de Banyoles.